i us vull presentar el tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, en Jaume Sens. Gràcies, David. Gràcies, excel·lent, per la invitació. Avui estem aquí amb el Gerardo i la Laia per recordar que Barcelona és una ciutat de diàleg i de pau, per recordar que Barcelona és una ciutat on la gent va sortir a dir no a la guerra de forma massiva, on la gent va sortir a exigir respecte al 15M i exigir respecte als 11 de setembre. És una ciutat orgullosa de la seva memòria, de resistències i de lluites, de defensa de la llibertat, de la igualtat, de la dignitat. Per això té sentit que avui es faci aquest acte aquí. Avui estem aquí per expressar la nostra solidaritat, el nostre reconeixement a totes aquelles persones com l'Arnaldo Otegi que defensen aquests objectius de pau, de democràcia, de fi de la violència. Aquelles persones que s'han arriscat sense esperar res a canvi, que han arriscat la seva llibertat, que han obert camí, que han obert portes d'esperança, que han fet passes i gestos valents que altres han seguit com a exemple. Per això els hem de reconèixer. Hem de ser conscients que si avui l'esquerra abertzale ha triat, ha apostat per la via política és gràcies a persones com Arnaldo Otegi. Si avui l'esquerra abertzale ha apostat clarament pel reconeixement, per la rehabilitació de les víctimes, de totes les víctimes, és gràcies. És gràcies a persones com Arnaldo Otegi. Si avui les armes han callat i aquells que les utilitzaven han començat a reconèixer el dolor provocat, és gràcies. És gràcies a persones com Arnaldo Otegi. I si demà, en el futur, i esperem que sigui així, Euskadi, el País Basc, exerceix el seu dret a l'autodeterminació en pau i sense violència, serà gràcies a persones com Arnaldo Otegi. Hi ha gent que ens ha criticat estar avui aquí, que ens ha apuntat amb el seu dit acusador, a la gent de l'Ajuntament com a la gent del Parlament. Hi ha gent que diu que és un acte indigne, que és una vergonya, que ens hauríem d'avergonyir d'estar aquí. Són els mateixos els que volen que avui no prengui la paraula Arnaldo Otegi. Són els mateixos que ens voldrien a nosaltres callats, que ens voldrien impotents, resignats, a casa, amordaçats per les seves lleis com la llei Mordassa o els seus codis penals. Són els mateixos que encara no han rebutjat els crims del franquisme impunes. Són els mateixos que no han rendit comptes del passat franquista. Són els mateixos que volen expulsar del camp polític amb els seus adversaris polítics, que volen utilitzar el dolor de les víctimes per treure rèdit electoral. Són els mateixos que volen utilitzar els tribunals de justícia en benefici propi, que volen utilitzar els tribunals per posar-los al servei de la política, de la venjança, perquè hi hagi condemnes vergonyoses com la d'Arnaldo Otegi, i que volen després, com en el seu cas, fer-los complir la condemna íntegra, mentre en canvi defensen els indults dels policies, dels polítics, dels banquers corruptes. Això és una indignitat, aquesta doble justícia, aquesta doble vara de polític. Nosaltres estem avui aquí perquè no podem quedar-nos de braços creuats, perquè no podem mirar a una altra banda. Això no va d'independentistes i de no independentistes, això va de demòcrates. Nosaltres podem tenir, entre molts dels que estem aquí, diferències polítiques, les tenim, defensem diferents projectes polítics, però és una qüestió de dignitat i de coherència expressar la solidaritat davant de situacions d'injustícia,
Hem d'estar al costat de les víctimes, encara que no tinguin les nostres mateixes idees, siguin quines siguin les víctimes, també les víctimes d'Hipercor aquí al costat. Hem de portar el record, la memòria d'aquestes víctimes també en el nostre interior. I hem de tenir consciència que una injustícia comesa contra un és una amenaça contra tots. Per això estem avui aquí. És el temps, i acabo, és el temps de mirar el futur de cara. És el temps de crear ponts, fronts d'esperança, ponts de diàleg, de paraules on abans hi havia odi, hi havia resignació, hi havia incomprensió, hi havia silenci. Tenim un somni, i és un somni que ens involucra a nosaltres, els barcelonins i barcelonines i els catalans, i creiem que hem de jugar un rol important, no només Barcelona com a capital del país, sinó tot el país sencer, perquè nosaltres també hem patit el conflicte basc. Nosaltres tenim un deure, una obligació de ser punta de llança per trobar aquests escenaris de justícia, aquests escenaris de pau. I hem d'aconseguir fer un somni realitat. Com deia Lluís Llach, acabo amb la seva cita, que no ens abrateixin el somni, encara que el temps, el present, sigui difícil i esquerp. Necessitem fer aquest somni una pau duradera al País Basc, fer-lo realitat, i necessitem a persones com Arnaldo Otegi per fer-lo realitat. Moltes gràcies.